Acabem de plegar a la zona oest de Shanghai i estem davant del templo de Buda de Jade. Avui anem a fer una visita així al temple i anem a veure què tal és. I per lo menos per fora pareix molt bonic. Ja veurem com és per dins. Estem així dins del temple de Jade. Fa molta calor. Molta calor. Uf, mare de Déu. Però és molt xulo, la veritat. Alguna cosa... Què penses del temple de Jade? Vaya calor ahí. Y si es pura. Pura y casta. Bueno, casta no, pero pura sí. Sí, la veritat és que l'incenset se va ficant dins. Avui me sona i m'ho va calant. No és de pura per dins tot.